La Unió Esportiva Cornellà és l'equip que fa 2 anys va guanyar la fase nacional de la Danone Nations Cup i just ara mateix acaba de començar la seva trajectòria d'aquest any a la competició. Robo balón, con un pase de seguridad, entonces empezamos a atacar, tranquilo, darles el pase después de robar. Sí, darles la seguridad después de robar. I atenció, que el Cornellà té una afició molt i molt potent. Ale, ale, Cornellà, ale, ale. Ale, Cornellà, ale, ale. Ale, ale, ale. Ale, ale, ale. Ale, Cornellà, ale, ale. Estem amb Eric Plata, l'entrenador de l'Avia, de la Unió Esportiva Cornellà. Felicitats per la victòria, Eric. Moltes gràcies. Explica'm una mica, com ha anat aquest primer partit? Bé, el partit, el sistema ha competit bastant bé, s'ha costat entrar una mica al partit perquè era el primer, dimensions del camp sí que eren una mica petites, però bueno, a poc hem agafat ritme de partit i bueno, crec que hem dominat bastant. Quines són les expectatives del Cornellà? Perquè teniu una història d'amor amb aquesta competició, podríem dir-li. Sí, tenim una història molt bona, però bueno, nosaltres passar-ho bé, anar a intentar passar en fases, anar agafant ritme al torneig, passar-ho bé i, bueno, i aviam on arribem. Què els hi dius als nois? Perquè són conscients de que el Cornellà va arribar a la final i tot això. Bueno, això no els hi dic perquè els fica més pressió, però res, que s'ho passin bé, que treballin i, bueno, si tenen l'oportunitat de guanyar, doncs millor. Estem amb els jugadors del Cornellà que acaben de guanyar el seu primer partit. Com ha anat el debut, Genís? Molt bé, a pesar de que hem dominat molt amb la pilota, hem pogut marcar més gols, però no han entrat tots i mira. Però ha estat un bon debut, heu marcat molts gols, oi? Sí, hem estat bé l'equip, però el primer quart ens ha costat arrencar, però el segon ja ha sigut molt bo. Us espereu un partit més difícil? Suposo que sí. I ahir sabíeu que avui veníeu aquí, fins aquí, a jugar la Danone Nations Cup, aquesta primera fase prèvia. Estàveu nerviosos? No, nosaltres teníem moltes ganes de jugar aquesta fase prèvia perquè la veritat que els companys nostres havien guanyat i teníem moltes ganes. Això us anava a dir, el Cornellà sempre ha fet un molt bon paper a la Danone Nations Cup. Sí, perquè hem guanyat 2 Danones i ja tot. I això és molt important i molt il·lusionant. Què us sembla si acabem amb el vostre crit de guerra per donar-vos ànims per lo que us queda de tarda i seguir endavant? Sí? Doncs va, som-hi! Cornellà! Cornellà! Cornellà!